t'he dit mil cops que no sóc de parlar. Una llum oberta a la llum d'un fanal. Em passe les hores xerrant al teu portal. Encara no has marxat i ja et trobi a faltar. Encara no m'has dit... Sisena, sou una banda de rock, podem dir rock alternatiu, sou de Barcelona. Com comença aquest projecte? Vas tu, Adri? Sí, doncs el projecte comença per allà el 2014 o alguna cosa així, el Pablo i jo. El Pablo és el cantant, jo soc el guitarrista. Havíem tocat a un altre grup abans que fèiem versions d'ska i així, un rotllo totalment diferent. Però aquell projecte es va acabar i teníem ganes de seguir fent coses i volíem fer alguna cosa més rockero, no? Ens tirava un altre rotllo i vam decidir muntar Sisena. Llavors vam començar nosaltres dos composant temes i després, mica en mica, van anar arribant components i vam gravar el primer EP. Hem anat fent cosetes, ara hem estat treballant amb Mar de Sousa, gravant cosetes aquí al País Valencià. I res, fins ara. No sé si vols afegir alguna cosa, Pablo. Sí, l'únic que d'això ja fa uns anys, no? I és veritat que de formació hem canviat unes quantes vegades per necessitats de la gent, no? Hi ha gent que arriba, gent que marxa, però sempre els que vam començar i els que continuem som Adri i jo, no? També des d'un nivell de vista compositiu, sí que és veritat que normalment comencem les cançons nosaltres amb una idea principal i després ja el que som una posada en comú amb els membres de la banda, no? Ara mateix som tres, som l'Adri, jo i l'Isma, que no ha pogut estar avui en la xerrada. Sí, això l'últim que hem fet és hem gravat un parell de temes que traurem ara aquest any, no? Sí, crec que no em deixo res. No? Per què vau decidir anomenar-se Sisena? Té algun significat especial? Sí, quan vam pensar quan estàvem pensant com volien sonar i vam pensar en quina sonoritat volíem fixar-nos i tal, jo què sé, la corrent Berri Xarrac estava molt present, no? O sigui, no era un grup molt referent per nosaltres. I, buscant com sonar així, d'aquesta manera, no? Ens vam fixar que feien servir molt l'afinació en drop de les guitarres. I, quan feies aquesta construcció de guitarres es creava un interval de sisena, no? Entre dues notes. I creien que era bastant característic en nosaltres i era com, ja tenim una manera de sonar que és com sona sisena, no? I vam dir, hòstia, mira, mola. I ens vam quedar amb això, no? O sigui, de fet, el primer tema que vam composar, començar amb un lligat a una sisena. La definició de rock alternatiu, per exemple, que teniu vosaltres en algun lloc ho he vist, és una definició, diguem, molt àmplia, no? Teniu els mateixos referents musicals? Ja m'heu dit Berri Xarrac, vull dir, teniu els mateixos... Veniu dels mateixos referents, els dos? Els dos en aquest cas perquè sou els que vau fundar el grup. Sí, a veure, la veritat és que crec que tenim molts referents molt diferents entre si, però sí que hi ha molts grups que tenim en comú, com podrien ser, com has dit, Berri Xarrac o, per exemple, ara referents més propers a vosaltres, com poden ser Smoking Souls, i així ens agraden molt també. I després grups més internacionals, no? Havíem mamat molt de grups com System of a Down, Nirvana, clàssics, fins i tot Red Hot Chili Peppers, que se'n va una mica de l'estil, no? Però sí que hi ha molts grups referents que el Pablo i jo els hem tingut també per la generació, no? Una mica. Sí,
ens semblaven bastant i per això vam pensar que al principi que podia funcionar i a més, o sigui, la idea era fer això, era fer com... Bé, clar, el concepte de rock alternatiu era com molt gran, però era com algo que encaixava prou bé en lo que volíem fer, no? O sigui, nosaltres que sempre pensaves en guitarres contundents, en tal, que també és una idea que ha anat una mica canviant, no? Ara mateix sí que, o sigui, ja sona molt la referència i, no sé, a mi em passa últimament quan parlo amb col·legues, així músics i tal, està Biffy Clyro por ahí sonant i sonant, que és com ara la superreferència per al rock alternatiu, no? Però, bueno, d'un temps també és veritat que en el temps en el que hem estat amb nosaltres amb Sisena, pues, és que, clar, Smoking Souls va aparèixer als 2 anys de que nosaltres ja havíem començat. Ells ja estaven composant el primer disc i tal, o sigui que vam anar una mica de la mà. I al gener del 2009, si no recorde mal, llanceu el vostre primer disc, anomenat Sisena, no? Igual que el nom del grup, amb 5 cançons d'estudi. Com va ser el procés de composició d'aquest treball? Sí, això va ser el 2019, crec. I bé, eren els temes que havíem anat treballant el Pablo i jo des de l'inici. O sigui, allà en aquell EP, potser jo crec que la primera cançó que vam composar està dins d'aquest EP i les següents, no? Sí que va ser un disc que ens vam mamar molt al principi, el Pablo i jo a soles, fent molta feina de composició. I després, quan vam tenir la banda, com ha comentat abans el Pablo, doncs la vam treballar durant bastant temps i vam anar a gravar-lo a l'estudi del Trasho d'Inadaptats allà a Vilafranca del Penedès. I la veritat és que va ser la segona experiència en estudi perquè abans de l'EP havíem gravat un altre tema que es diu Els dies més freds en un altre estudi de Terrassa. Però va ser com la primera experiència amb el grup de gravar uns quants temes en estudi així i realment ens va servir per donar-les a conèixer i va estar una experiència molt, molt xula. Sí, en veritat, o sigui, quan vam fer el single va ser una mica posar la carn en l'assador, no? De dir, bueno, anem a veure fins a on arribem, no? O sigui, anem a donar-lo todo. I o sigui, va ser la idea de fer els dies més freds i fer el videoclip amb tots els nostres recursos, però amb tot el que puguem, no? I després, bueno, veient que la cosa pues, molava i estava molt guai, pues, vam decidir fer l'EP, no? Jo teníem el contacte de Trasho per una banda anterior en la que jo havia estat, que ja havíem gravat amb ell. I bueno, és un tio que és increïble, no? És un tio que mola treballar amb ell, és guapíssim. I ens va ajudar molt en l'aspecte dels arranjaments de les guitarres, els arranjaments dels cintes, la bateria, o sigui, el tio tenia moltíssima idea per tot, no? I li van donar com molta manga ancha, no? Perquè digués, mira, canvia el que vulguis i anem treballant en això. Va ser molt xulo, va ser molt guapo, sí. Després vau iniciar una gira, no, de presentació, vau fer prous concerts, prous bolos. De fet, uno que he vist, que no ho sabia, que va ser així, al País Valencià, a la nave, a Canals. Això està a 3 minuts, així. Sí, revisant un poc, antes de xerrar amb vosaltres i tal, mirant el que havíeu fet i tal, dic, ostres, si van estar així en la nave, n'heu fet més per així pel País Valencià o només va ser l'únic? La veritat és que això va sorgir perquè vam contactar amb Diàspora, que són de per aquí baix també, i ens molava el que ells feien i ells també els molava el que fèiem i tal, i vam dir, hòstia, doncs per què no fem alguna cosa junts, no? I ens van dir, doncs veniu-vos aquí a Canals, que nosaltres tenim contactes i això, i fem un bolo a la nave, que ells ja hi havien tocat 3 vegades.
i la veritat és que ha sigut l'única vegada que hem baixat per allà a tocar. Bueno, el dia abans vam fer un petit acústic a una cerveseria de València, a la ciutat, però va ser així més light. I no hem tocat més per allà baix, però ens encantaria, la veritat. Va tancar la nave, ho sabeu? Va durar molt sí? poquet. Hòstia, no ho sabíem, tio. Va tancar, Quina tio. llàstima. Si quan vau tocar vosaltres estaria acabat d'obrir, duraria un any, tio. No sé, problemes en l'Ajuntament, no sé, mogudes, tio. Una llàstima perquè una cosa que hi ha cultural, no?, que pots veure directe, hem fet directes tots els caps de setmana, tio, una cosa molt xula i no sé què va passar ahir, que va durar un any, tio. Ja veus, tio, era un projecte molt xulo, tio, era un projecte molt guapo. I la penya que portava se va portar amb nosaltres increïble. Sí, era el rotllo associació, no? No sé com funcionava molt bé, però sé que era un rotllo tipus associació, no sé, algo així, tenia entès. Pues sí, una llàstima, de veritat. Bueno, pues esperem que en properes xires, si es pot, veureu per així. I tant, home, moltíssimes ganes. Home, baixarà, jo soc original, jo soc d'Elx, d'Alicant, de fet, ara mateix estic aquí. Sí, jo estic visitant una família, estic per aquí. I, home, sempre mola tornar a la terreta. Està molt guai. Jo treballo en Novelda. Ah, mira. Propet, sí. Sí. Toca en casa. Ja em passa que em diuen... digues, perdona. No, dime, acaba. No, que em passa normalment a Catalunya que em diuen que és de Lleida, no? O algo tal, i jo, no. De la manera de parlar, no? Per la manera de parlar, sí. Sí, jo vaig estar visient ahir a Barcelona també. Lo típic, no?, de quan ets profe i comences, que tens que pujar cap a dalt, vaig estar ahir en l'Hospitalet, també. Vosaltres viviu a Barcelona ciutat, i creieu que viure en Barcelona facilita les coses a l'hora de buscar locals i llocs per a fer bolos, pel tema del teixit que hi ha en les ciutats grans? Jo crec que té molts punts bons i molts punts dolents, Barcelona, en el sentit que hi ha molta gent i llavors també hi ha molta competència, diguéssim, no? Hi ha molts músics, sí que és veritat que hi ha un mogollon de sales per assajar, molts barris on es fan coses, hi ha molt moviment, però també hi ha tant moviment que costa una mica sobresortir, no? Te n'adones que la gent dels pobles, a vegades, com que són quasi l'únic grup que hi ha, doncs sobresurten molt més, no? I això sí que crec que ens va una mica en contra, però alhora també tenim bastanta xarxa amb molts músics d'aquí al barri, de la zona, i de grups que més o menys han fet cosetes i això penso que està molt bé, perquè si tu saps muntar, doncs pots fer molta xarxa, pots conèixer molts músics i bueno, després també està l'altra part de que Barcelona és una ciutat cara i tocar en sales a vegades doncs, et demanen molts calés o aquest tipus de coses, no? I això també crec que va una mica en contra, però sí que hi ha xarxa cultural i hi ha molt moviment. La sala... Dime, Pablo, perdona. Bueno, sí, no sé, jo porto un temps vivint aquí a Barcelona i sí que m'ha donat que, o sigui, jo quan vaig arribar, això era un cremadero de bolo, o sigui, hi havia una activitat musical increïble, no? Però sí que me'n recordo, o sigui, cap al 2011 o per allà va sortir la llei aquesta que deia que els locals havien d'estar insonoritzats i preparats perquè... I això va ser un golpe molt heavy, no? Perquè això va ser de tindre 20-30 concerts al dia, una barbaritat, no te s'acabaves. De sobte me'n recordo d'un dia estar parlant amb un amic i dir és que avui no hi ha cap concert a Barcelona, tio. Zero. I, clar, els espais que es van limitar d'una manera increïble on podies tocar i podien tocar 4 i, clar, o sigui, això limitava. Jo conec molts músics que van marxar de Barcelona en aquell moment perquè era com, bueno, aquí no puc tocar, me tinc que buscar la vida en un altre puesto. Ara sí que és veritat que amb el temps la cosa s'ha relaxat i ha millorat
el format és un altre, és més petit i tal, però ara mateix hi ha puestos per tocar, eh? O sea, a Gràcia, l'Helio Gabal, la Cueva de los Lobos... si et poses a buscar, ara mateix pots tocar. O sea, hi ha molts puestos. I a més es poden fer coses, eh? Però sí que és veritat, que o sea, jo tinc la sensació quan parlo amb amics i tal, de que és molt més fàcil fora de Barcelona que a Barcelona. Que dius, hòstia, vas a tocar hòstia, és que soc músic en València i tinc bolo, cada 2 setmanes tinc un bolo en un puesto. Y dios, hostia, tío, en Barcelona yo me estoy rascando ahí por un bolo que me den un sitio en un lado. I és una ciutat gran. Bueno, sí, no sé, jo tinc aquesta sensació. Si et digués una altra cosa et mentiria. Sí. Pot ser, sí, hi ha més de tot, no? Hi ha més sales, però també hi ha més grups, hi ha més... És tot un poc. Parlant altra vegada dels concerts, he vist que heu fet prou concerts en format acústic, inclús que heu gravat diversos temes en este format. Es trobeu còmodes tocant en aquest format, en format acústic? Sí, la veritat és que és un format que ens agrada i que té cabuda en altres espais, no? Potser gent també que no és tan propera al rock, doncs tocar en aquest format l'acosta, no?, a les teves cançons i sempre hem dit que les cançons que funcionen en acústic i després les pots passar en elèctric és que són bones cançons, no? Si funcionen en els dos formats és que són cançons que valen la pena. I sí, és un format en què ens sentim còmodes i ens agrada, la veritat. Sí, exactament. O sigui, la idea de tindre el format acústic va sortir prou per dir tios, hem de moure-nos en Barcelona i com no hi havia una capacitat de poder tocar en elèctric amb tota la banda, o era molt més limitada, doncs vam desenvolupar la idea aquesta de l'acústic. Hi havia idees superxules com, bueno, pues nosaltres a vegades toquem amb cintes i tal, no? I dèiem, hòstia, pues els pads i tal s'estirem amb un radiocasset, que això mola que flipes. Sí, era com super hipster, no? Anar amb el radiocasset per ahí. Era molt divertit. Sí, no? Principis del 2020 anuncieu canvis en la banda, no? Crec que va eixir algun component, se reincorporar altres. Pràcticament un mes després mos cau una pandèmia mundial. Com se gestiona això a nivell de grup? És complicat. De fet, és el que parlàvem abans. Des dels inicis hem canviat de components diverses vegades i ja és una que estem una mica acostumats. Però és difícil. És difícil tenir un grup de gent també en els mons que vivim també que la gent li costa, sobretot a Barcelona, que és molt cara i tal, no? La gent, com és normal, posa per davant la feina i és el que s'ha de fer, però després tenir un grup vol dir molt compromís, moltes hores i a vegades simplement per coses d'aquestes fa que la cosa no pugui tirar endavant per gent o hagi de fer un pas al costat. Però nosaltres sempre hem tingut la visió de tirar endavant i que qui estigui, que assumi el que pugui i la veritat és que hem tingut sort. Ara fa un any hi ha algú que vam trobar a l'Isma, que és bateria, que ja el coneixíem d'aquell barri, que és molt bo i havia estat amb altres grups que havíem vist tocar i la veritat és que ara el baixista també abans de la pandèmia va marxar fora i ara amb el tema baixista, diguéssim que quan el necessitem per bolos o coses així, doncs vem nosaltres i els assajos, però els que estem creant els temes i organitzant una mica el projecte som nosaltres tres i anem fent. Sí, és una mica això. O sigui, al final, la pandèmia va afectar, de fet, els primers vídeos que vam fer confinats encara estava
el baixista que teníem, encara estava Guillem, però Guillem va decidir marxar perquè a nivell laboral no podria permetre's quedar-se per aquí. Ell va haver de canviar de vida laboral i va haver de canviar-se de domicili. Llavors ell va decidir deixar el grup. No? Però al final has d'adaptar-te a la situació i hem de fer amb el que puguem fer-li el que n'hi ha. Vull dir, si hi ha que tocar acústics per Instagram, doncs tocarem acústics per Instagram. Però també me'n recordo el primer bolo que vam fer després quan van obrir, nosaltres dèiem, hòstia, és que em fa una mica de cosa que són 35 persones assegudes. I dius, no sé, jo què sé, a Gràcia no sé quantes persones tocaven, però veies el carrer ple allà a muerte. I dius, 35 persones assegudes, anem. Però veus que hi ha 35 persones assegudes però que tenen unes ganes de música en directe increïbles i s'estan gozant el bolo a muerte. Són altres escenaris al que hi ha que acostumar-se. També passar de tocar en streaming, que toques davant d'una càmera, a tocar davant de 35 persones, pues per lo menos no, ya algo es algo. Está estupendo, está estupendo. Sí. Parlant de la pandèmia i del confinament, vosaltres heu fet streamings, heu fet versions confinades, heu fet moltes coses durant els mesos que vam estar a casa, no? Creu que és important, o en aquell moment era important, no, mantenir viu el grup, no? A través de les xarxes. Sí, totalment, i també per nosaltres sentir-nos realitzats una mica i fer coses, no? Al final, tots els grups els hi va passar el mateix, penso, i teníem ganes de fer coses i l'única manera era aquesta, gravar Instagrams, fer vídeos en acústic, i no, la veritat és que en vam fer alguns i la resposta va ser bona i va estar xulo, la veritat. De tota manera, a banda del confinament, no? Sempre pel que se veu en les vostres xarxes sou un grup que cuideu molt la imatge, no? Per exemple, el logo que teniu, les publicacions que feu són molt cuidades a Instagram. Creu que en els temps que corren és important, no? Cuidar el tema de les xarxes, no? I saber vendre, a part de tindre un bon producte, saber vendre-lo. No? Què opineu d'això? Sí, jo crec que, sobretot, el mèrit de tot això és principalment de l'Adri, perquè ell té molt bon de gust a l'hora de confeccionar les coses i és molt artista. Però, ja també és una idea de Sisena, no? A nivell conceptual, Sisena és buscar que tot sigui bonic, que tot sigui com molt harmoniós i llavors buscar un tipus d'estètica, que és el que jo penso. Jo què sé, si tens un grup punky, doncs segurament l'estètica no t'importarà tant i de fet serà una altra cosa. Nosaltres sí que busquem que hi hagi una harmonia, que hi hagi una bellesa allà, no? Això és part conceptual del grup. Sí, ara mateix, a més, les xarxes és la teva carta de presentació i com més bona cara facis a les xarxes, doncs més pots agradar a la gent o més li pots cridar l'atenció i també per fer veure que almenys intentem fer algun projecte seriós dins dels nostres recursos, no? Que tampoc no és que siguin molts, però intentar fer les coses el millor possible. Si potser abans coneixies els grups al carrer, no? I ara la majoria de grups que comences a començar són a través de xarxes. Aleshores és important que te cridi l'atenció un grup, perquè possiblement l'escoltes o no l'escoltes depenent d'aixes coses, no? Un logo que te pugui resultar atractiu, una imatge, no sé. Crec que s'ha professionalitzat molt això, degut als temps que correguem, no? I als mitjans que tinguem al nostre abast. Sí, i de fet, veus que les estratègies per fer-se un hueco han canviat moltíssim. Ara pot ser, no sé quan dura un
un reel d'aquestos de TikTok i tal, crec que són 15 segons, però potser són els 15 segons que tens per a ensenyar alguna de la teva música, saps? O sigui, i a vegades depens més d'això, això és més una plataforma perquè el pots sentir, que més que res una altra cosa, no? No sé, jo me'n recordo me'n recordo del vídeo aquell con los terroristas, no sé si us en recordeu, que hi havia una persona ballant al mig sola sí. i després es feia el tall. L'altre dia buscant em vaig enterar de que el paio que va fer el vídeo aquest, clar, ell era compositor i va començar aquesta cadena viral per fer-se conèixer, per donar-se a conèixer. O sigui, la cançó era seva, no? O sigui, la idea era que es viralitzés el vídeo, es viralitzés que la penya es gravés fent això per a donar-se a conèixer ell, no? Que era de la Pur Gang, no? De Barcelona, amb el trap i tal. Bueno, et dona idees de que o sigui, tot això ha canviat molt. Segurament, si es poguessin fer festivals, doncs coneixeríem grups a festivals i tal, i dius, hòstia, quin grupazo que m'han portat aquí, però ara majoritàriament coneixeràs més un grup per això, per xarxes i per coses així, que per qualsevol altra cosa. Però no sols a nivell de xarxes, a nivell de, per exemple, a nivell visual damunt de l'escenari també s'ha professionalitzat molt. És a dir, abans es muntàveu instruments a tocar i a rodar. Ara hi ha darrere un logo, hi ha una melodia d'entrar. Tots aquests detalls ara es cuiden molt més, Sí. També, sí, es veuen moltíssim. O sigui, la gent ja demana, la gent que va a veure un concert, demana alguna cosa més. Ja ho sents. I a més agraeix molt. No? O sigui, el que era abans donar un espectacle, un tal, bueno, sí, però ara és això que tu dius. O sigui, quasi gairebé el tècnic de llums, el tècnic de so, ve amb part de la banda. Sí. En desembre va anunciar per xarxes que aneu a gravar 2 temes, crec, a l'Atòmic. Sabrem alguna cosa de quan veuran la llum o encara és top secret? Sí, la veritat és que, a veure, ara és que els vam gravar ara al desembre, vull dir que és super recent, i ara estem plantejant els videoclips, o sigui que encara tardaran una mica en sortir. Esperem que a la primavera o alguna cosa així, però bueno, també amb la calma, també el tema de la pandèmia i tal, vas veient, no?, a veure quin serà el millor moment per llançar els singles i això. Però, bueno, això, hem de fer els videoclips i quan els tinguem, doncs, els llançarem. Per què es vau decidir en gravar a Atòmic, amb Marc? Bueno, va ser una mica un procés com prou natural, no? Perquè nosaltres vam terminar extra mega contents quan vam gravar amb el Trasho, però sí que és veritat que després, clar, vam sentir que Marc de Sousa estava, per una banda, gravant Smoking Souls, un grup rotllo alternatiu, i per altra banda feia grups com Espencat, que incloïen cintes i tal, i vam dir, hòstia, nosaltres som un grup de rock alternatiu que fa servir cintes. Pues jo crec que, o sea, blanco i en botella. Hem de tractar de gravar amb Sousa, no? I, de fet, el procés va ser una mica això. Vam contactar amb ell, li vam ensenyar el projecte i les idees que tenim, i a Marc li va agradar molt i ja vam començar a treballar a mirar a veure com podíem fer, no? Vam gravar els 2 primers temes, 2 plomes i M'agrada, i vam quedar super contents. I ara, bueno, aquests que hem gravat ara, no sé, jo li dic a l'Adri, dic, hòstia, jo crec que, no sé si sempre dic el mateix, però crec que és el millor que hem fet. Llavors, no sé, hi ha moltes ganes de treure-lo, moltíssimes, però bueno, les coses s'han de fer ben fetes, hem de fer un videoclip guai, hem de desenvolupar el videoclip, que normalment la mecànica del videoclip és que
jo em flipo increïblement i després l'Adri em diu vale, això no es pot fer, però ja busquem una alternativa. I sí, normalment es demoren una mica més perquè hem de buscar alternatives a dragones i a movida, és superloca. I teniu intenció de gravar nou EP en un futur pròxim? A veure, la idea és que, clar, o sigui, vam gravar 2 temes i ara n'estem gravant 2 més. O sigui, ara estem treballant molt per singles. Ens encantaria que aquests singles ens servissin perquè ens sortissin bolos aquest any. I nosaltres, igualment, paral·lelament, sempre seguim composant i seria perfecte doncs, poder tornar a entrar a l'estudi quan poguéssim, quan tinguéssim més temes, i ja sigui un EP, o singles o un LP, ojalà. Però tot depèn molt també dels bolos que ens surtin i està clar que econòmicament doncs, és una que s'ha de tenir en compte, no? Perquè és això. Una cosa són les ganes i l'altra el que pugui ser. A més, si la font d'ingrés que són els bolos i ara no la teniu, per a un grup, no? L'única manera d'ingressar diners o la manera més, perquè el merchant, ja t'ho dic per experiència que poc, i l'única manera és fer bolos, i ara, conforme està la cosa. Com veieu el futur, en general, de la pandèmia? Ja pareixia que això acabava i ara ve l'Òmicron i torna a tirar tot. Sí, avui he llegit en el periòdic que detecten una nova cepa. Sí. És bueno, hòstia. ¿En serio? Dius, no, sí, que vete tú a saber, jo què sé. Clar, ja no saps què creure't, no?, de la informació, perquè sembla que el titular és el que més vende i és això el que fa falta, no? És com, hem de cridar la teva atenció tota l'estona, tal, és un palo. Però, bueno, home, com tots, tenim unes ganes increïbles de que això o s'acabe o es normalitzi d'alguna manera i tornar al que teníem abans, no? O sigui, que ara mateix sembla impensable que tu anaves, jo què sé, a un Vinyarroc i no sé quantes persones entraven al Vinyarroc, 50.000, 70.000. I ara això sembla com molt lluny, no? Però en veritat, o sigui, en veritat també s'aprenen coses de tot això que estem passant i és, d'alguna manera, dius, hòstia, doncs mira, si faig un bolo per 35 persones i tinc a 35 persones que s'estan gozant el bolo, o sigui, hòstia, doncs pot ser, és una manera vull dir, quan tinc 1.000 persones davant, doncs pot ser que 1.000 persones també s'ho passen teta, saps? O sigui, és més cantar als ulls, tractar de tocar a qui tens a prop i treballar en això, al final són músics, siga per 35 persones, siga per 10.000. O sigui, que en això estem, no? És com Berry Charrac, no?, que va tocar en França davant de 2 persones. Una persona. O una, no? Era una, no? Pues ahí está. Una, sí, que estava el tio allà. S'heu lliurat vosaltres de l'Òmicron, de moment? Sí. Jo estic ara en el meu quin dia de quarantena, així que jo he caigut. Estic bé. Estàs bé, no? Un cotxuc de constipat i ja està. Sí. L'Isma, el nostre bateria, també ha caigut. També, no? Sí, al final caurem tots.